Bon dia. Mireu, estem a l'escola Sant Josep. Bon dia, mireu. Juguen a futbol. Avui és una pilota, però l'altre dia és una ampolla. Bonjour. I ara anem on agafen l'aigua, perquè aquí l'aigua no tothom té aigua. Per tant, han de venir a agafar el pou que van construir Manyanet Solidari i el Dòmul. Llavors, doncs, aquí tenim com agafen l'aigua els nens. Bonjour a tots! Je filme parce que ça c'est l'eau de robinet ou de quoi? Ça c'est l'eau, non? Oui. Ah, c'est bien. Alors, ça c'est un petit documental, magasin pour les enfants qui veulent connaître, les enfants espagnols qui veulent connaître, les enfants du Cameroun. Ça c'est joli. Aquests són els nens que treballem amb les... Són els nens 8, 9, 10 anys, però que són anglòfons i coneixen l'anglès, el francès i la seva llengua familiar. Bonjour! Bonjour! Ok, maintenant un salut en català. Bonjour, s'appelle bon dia. Bon dia! Un altre fois. Bon dia! Bon dia! I veieu, ja us saluda tot. Ok, merci beaucoup. Aplaudissez pour vous. Teacher, merci beaucoup.